La societat està canviant cada vegada més, alcalde, canviant en el sentit econòmic, social, tecnològic. Evidentment, la fira també està intentant redefinir-se, anar canviant any darrere any. De fet, aquesta n'és una prova, no? El canal de televisió per internet, on estem ara en aquest moment, no? Fent aquesta emissió en directe. Vostè creu que en un futur la fira serà només virtual? Podria arribar a ser només virtual? En el món virtual es poden construir coses que un se sorprèn. Ho he d'admetre, jo sóc un sorprès. No? És a dir, les meves experiències en el terreny virtual, en les xarxes socials, sí, m'han fet descobrir un món en el que no m'havia atrevit de cop a penetrar-hi, però així que hi penetres descobreixes que hi ha efectivament un món. I per tant, crec molt en aquestes possibilitats. Recordo, potser aquesta és la tercera entrevista que fem amb televisió digital. I per tant, ara ja no és nou això, però fa 3 anys, quan vam fer la primera entrevista, recordo amb sorpresa doncs, que vaig rebre diguem, missatges de famílies que tenien membres de la família molt lluny en el món, evidentment tan lluny com sigui, i deien, escolta, t'hem vist per la televisió. Clar, et sorprèn que gent del Japó, o gent de Canadà, o gent d'Austràlia, doncs te faci arribar comentaris d'aquest tipus. Dius, caram, des de Vilaseca la nostra proposta no és només cap a la gent que ens ve i ens inunda, o cap als mitjans de comunicació escrits, televisius o radiofònics, que tradicionalment emeten les nostres notícies, sinó que a través d'aquestes possibilitats noves arribem arreu del món. Per tant, aquesta universalització i aquesta globalització cultural, doncs, evidentment, obre uns camins absolutament inexplorats i que cada any anirem descobrint més. Per tant, la pregunta que si podem arribar a pensar en una fira virtual, no m'atreviria a contestar-la amb un sí rotund, però sí que podria dir la fira seguirà tenint en l'enclavament físic que l'estem realitzant unes possibilitats creixents que en el terreny virtual ajudaran moltíssim a arribar a la fira a molts més llocs del que és les propostes tradicionals a l'entorn nostre. Sabem, alcalde, que vostè ha tingut i té una sensibilitat cap al món de les arts especial, sigui quina sigui la seva vessant, però què queda d'aquell xaval que als 11 anys va guanyar un concurs literari al Centre Catòlic de Vilaseca? Recordo perfectament la il·lusió en què vaig rebre aquell premi perquè era el primer reconeixement a un estudiant jove que no era brillant i per tant que em va semblar que aquell reconeixement doncs, premiava una de les coses que a mi se'm donaven bé, que era redactar. I recordo els continguts d'aquella redacció i recordo algunes persones, algun professor i algun membre de la meva família que quan l'estava fent m'adonaven pistes, m'orientaven, m'adonaven idees. Recordo la definició que feia de l'escalivada i de com es fa en aquella redacció que vaig firmar amb un pseudònim, també recordo, que era el meu primer cognom girat al revés. I per tant tinc molt present doncs, aquesta redacció, els seus continguts, el moment de la meva vida que era i diguem, aquell estímul que sempre et donen aquells que estan al teu voltant. Per tant, traduït a ara, que han passat molts anys, jo diria que en queda doncs, bàsicament la mateixa estructura. És a dir, una il·lusió per reeixir amb algunes coses, en el terreny públic, naturalment, que és en el que estic, procurar equivocar-te poc. El premi no l'aspiro, però sí que aspiro com a mínim al reconeixement i a la confiança per haver fet les coses amb la intenció que les has fet, envoltat de gent que t'orienta i t'aconsella, que és el mateix que aleshores, però ara doncs amb equips diferents, amb persones diferents, i naturalment en la comprensió i el caliu de la família, que també és del tot indispensable. Per tant, en queden moltes coses, no en queden poques, en queden els records i en queden moltes coses que eren iguals aleshores que en l'actualitat, però naturalment d'una manera diferent. Bé, doncs sabem que el temps de l'alcalde és hort, per tant, alcalde, moltes gràcies per haver dedicat-nos aquests minuts a fer aquesta entrevista. I això que m'ho has preguntat del concurs literari, com ho ha sabut vostè això? Si bueno, perquè una atenció és la meva feina, exacte. Això se'n recorda molt poca gent, a banda de vostè i jo, eh? Moltíssimes gràcies. Doncs moltes gràcies per estar avui aquí. Gràcies, que tinguem una bona fira.